És molesta la fèrula de descàrrega per als bruxistes? Bé, quan col·loquem una fèrula de descàrrega per primera vegada, caldran uns dies d'adaptació. Al principi semblarà una cosa que, lluny de millorar el nostre malestar, ens incomodarà potser una mica més. El nostre cos s'haurà adaptat a aquestes càrregues excessives, però no és capaç d'evitar-ne les conseqüències si no hi posem remei. És per això que, passats els dies d'adaptació, notarem les millores en la nostra qualitat de descans i relaxació muscular, evitant danys més grans a les nostres dents. Si pateixes bruxisme, vine a veure'ns. El meu nom és Raquel Arribas i estaré encantada de conèixer-te a la meva clínica dental.